¿Eh? Vale. ¿Dónde está el de esto? ¡Mierda! Altamira por aquí. ¿Al tras tú? ¿No lo has agafat? Vale, estic aquí. He recuperat el tras tú, que ens han robat. L'he deixat a la furgoneta. El Roger està en posició avançada. Fem de seta. Vaig a cobrir-li la seva part, per si algú surt. Que t'he espantat, Ivan! Mantinc el que m'obro per la dreta, vale? Queda't aquí vigilant. Mira, se'ns ha colat un. El David. Em torno a obrir cap allà. Mort! L'han pillat, eh? Estic aquí. Ens han pres, eh? La peça. Has vist on ha anat? Mort! Mort, mort!
¡Estás muerto, tío! ¡No hay que mirar quién te ha dado! Tío, tocat. Oh, bona, bona. ¿Qué tal así? Aguanta. Sur, sur de aquí. Vale, ya no. Mort! Això es mereix com a mínim duel èpic. Duelo. Se nos cuelan. He pillat el que estava agafant la cosa aquesta. Sí, compte. Just davant, eh? Upa! Upa! Collo! Per això... Ah, espera, el d'allà no l'has agafat? Doncs allà n'hi ha un darrere l'arbust. Vale, vale. Merda, el tenim aquí darrere el mur! Ivan, mal lloc! Mort! Mort!
Hi ha gent per aquí. Sí. S'han endut la capsa? Era difícil aquest dispar.